Després de tot un curs aprenent tècniques i passos de ballet, en la vesprada del dimarts, les alumnes que acudeixen a l'Escola Municipal de Dansa van tenir oportunitat de demostrar la seva destresa davant el públic en un gran espectacle que va portar-se a terme al Teatre Auditori. Presenciant l'acte, a més de nombrosos familiars de les xiquetes i joves que intervenien a l'espectacle, es trobaven també l'alcalde del Pinós, Lázaro Azorín, el primer tinent d'alcalde, Vicente Rico, i la regidora de Cultura, Sílvia Verdú. Les alumnes, per grups d'edat, van anar accedint a l'escenari per interpretar tant peces clàssiques com més contemporànies, com El rei León o Cabaret, peça amb la qual les ballarines que més temps porten a l'escola finalitzaren el festival. En acabar l'actuació, les mares de les alumnes van tenir un detall amb la professora, entregant-li un ram de flors. El festival estava presentat per Milagros Pérez.